Marc, apoderament en l'àmbit professional, a les organitzacions, què vol dir per tu? Mira, per mi apoderament és un viatge en doble direcció, de dintre cap a fora i de fora cap a dintre. És, tots tenim habilitats, tots tenim coses a portar, tots tenim experiències que segur que són útils per les organitzacions, però moltes vegades ni nosaltres mateixos som conscients que les tenim ni les organitzacions les aprofiten. Aleshores, l'apoderament per mi és el procés que permet, primer, que nosaltres siguem conscients de que tenim aquests valors, que tenim aquestes experiències, que tenim aquestes capacitats i que es poden ser útils pel nostre creixement i creixement de l'organització, i que l'organització creï uns espais d'escolta, d'observació, de compartir, per tal de que tot aquest potencial que portem a dintre aflori i no només ens ajudi a que nosaltres siguem conscients de que tenim aquests elements positius, sinó que la suma d'aquests elements positius creï alguna cosa diferent i que ajudi a avançar l'organització. Clar, jo crec que és molt important aquest element de donar confiança, no? Que des del directius, no? Donar confiança i donar llibertat perquè els treballadors es sentin protagonistes de la seva feina i que siguin partícips de tots aquests processos que l'organització emprèn de millora, de canvi. Clar, ser subjectes, no? És molt important. I em sembla que també apoderar és crear les condicions no només perquè aflori el talent, sinó perquè es creïn vincles i que hi ha una part individual, però el que s'ha d'apoderar també és el conjunt del col·lectiu, no? No són persones, però són, hi ha una cosa social sempre molt important que reforça i potencia les persones. Estic completament d'acord amb el que dius, perquè les empreses, les administracions, qualsevol organització que està dedicada a oferir un servei té molts components, però el component essencial són les persones que formen aquesta organització. I aquestes persones han de tenir un sentit de pertinença, han de tenir molt clar per què formen part d'aquella organització, i és molt difícil tenir aquestes dues coses si tu no et sents que ets una part activa, que ets un organisme viu dintre d'una organització viva i que es compta amb tu i tu saps que pots comptar amb la resta de persones que estan a l'organització, no? Bé, venim d'una tradició d'anys, segles, de conducció de les organitzacions molt jerarquitzada i molt vertical, i de vegades passar a organitzacions més horitzontals on les coses no vagin només de baix a dalt, sinó que tinguin diverses direccions, costa. I perquè això passi necessites gent apoderada, però necessites que aquesta gent apoderada sigui reconeguda com un actiu per part de l'organització. Clar, jo crec que hi ha un gran rol dels responsables, dels directius, en oblidar-se d'una vegada per totes de demanar i, al contrari, de com senzillament guiar, acompanyar en base a les propostes que sorgeixen de la base, no? Perquè, en el fons, el component majoritari d'una organització són els professionals base i que coneixen molt bé el seu àmbit, no? Són els que estan a peu de carrer i, bueno, jo crec que això, guiar per horitzontalitzar és clau en el treball. Sí, comparteixo molt la idea aquesta de la horitzontalitat. Comparteixo molt la idea, doncs, de que el directiu ha de fer una transició en el seu rol. No és l'expert màxim sobre la matèria que està dirigint. Moltes vegades l'expertesa sobre aspectes molt concrets de diferents àrees la tenen les persones que estan sobre aquesta àrea,
i el directiu el que ha de ser capaç és de... saber composar, no? saber detectar i assemblar. Efectivament. I liderar no és tant donar ordres, imposar o dir que les coses es facin i com s'han de fer, sinó liderar és ajuntar tot aquest talent intern doncs, perquè surti endavant els objectius plantejats. No? Això no treu doncs, que el directiu segueix tenint una responsabilitat. Una estratègia global, no? Hi ha una visió que la té ell i no tenen els treballadors. I és important, en qualsevol cas també és important que aquesta sigui una estratègia que també sigui el més coneguda possible per part dels col·laboradors o de les persones que formen part d'aquest equip, no? Perquè el saber el per què i el per a què s'estan fent les coses també ajuda molt a orientar la feina que es fa. No? Uh-huh. Sí, quan sabem per què fem les coses, normalment les fem millor. I sobretot, per poder dir que l'apoderament és un dels eixos d'una organització, necessites que sigui reconegut i sigui beneficiat, perquè un tipus d'organització molt vertical de vegades premia més el seguidisme, la submissió, l'acatament, és a dir, l'esperit poc crític i castiga l'esperit crític. Això ho hem viscut al llarg dels anys. Una organització moderna això no només no ho ha de fer, sinó que ha de potenciar el contrari i ha d'educar en que el contrari sigui plantejat no com una oposició, sinó com un element de creixement. I... Sí, criticar per millorar. En definitiva, per mi l'apoderament és un concepte que afecta a totes i cadascuna de les persones de l'organització, però ha de ser un dels elements constitutius de la pròpia organització, perquè l'organització s'ha d'apoderar perquè els seus professionals es puguin apoderar. En cuanto a la idea del reconocimiento, en nuestras experiencias nos fijamos en 4 o 5 puntos importantes. Por ejemplo, en el caso de las redes de expertos, lo que hacemos es valorar y premiar aquel grupo que es más activo. ¿De qué forma? Pues que puedan publicar experiencias propias y reconocidas, que puedan participar como tutores en las actividades o que puedan formar parte del equipo de coordinación. Otra forma de reconocer es en el who is who, es decir, cada persona tiene unos aportes a la organización en cuanto a gestión del conocimiento. Nosotros los vamos apuntando y el resto del colectivo conoce quién es la persona que más aporta. Muy bien. A mí me parece que está bien este tipo de aportaciones, pero yo añadiría también otras posibilidades, que es el reconocimiento individual. Las personas, por el hecho de participar, se sienten de alguna manera reconocidas por la organización y, sobre todo, los productos que se generan fruto del intercambio, es interesante difundirlos en la organización poniendo el referente. Este producto lo han producido estas personas y, a partir de allí, establecer estos mecanismos de difusión, que es una manera del reconocimiento emocional y participativo. Sí, ¿no? Completamente de acuerdo. Bueno, yo entiendo que puede haber otras maneras también y seguramente es el reconocimiento por parte de la organización de que las personas son el capital más importante y desde este punto de vista, a través de los procesos participativos, hacer caso a las iniciativas de los trabajadores, de alguna manera recompensar esta implicación e impulsar este intercambio a través de espacios, tiempos que lo permitan. Sí, como tú dices, de forma emocional es muy importante el verse reconocido dentro del colectivo. Sí. Así es. Bueno, entiendo que más allá, las propias iniciativas de los trabajadores pueden proporcionar otras ideas sobre qué necesidades cubrirían su implicación con la organización, qué poder hacer con sus ideas y cuando los recursos de la organización no pueden cumplir esas ideas, qué otras ideas aportarían para poderlos cumplir, ¿no? Sí, que se van retroalimentando y al final es un feedback continuo. Exactamente. Sí. Por lo tanto, estaríamos más o menos de acuerdo sí, en que el reconocimiento en el fondo es
sencillamente identificar delante de la organización a nivel interno y delante de otras organizaciones que el capital personal es importante y que solamente a través del capital personal se puede mejorar una organización. Si estaríamos de acuerdo. Completamente de acuerdo. Pues muchas nada, gracias. Pues esto lo suscribimos. Bueno. Gracias. Joan, per la meva experiència, les persones són el capital humà de les organitzacions, però crec que sobretot és perquè el saber i l'expertesa que tenen les persones, vale? És una base molt sòlida perquè puguin aportar a l'organització i l'organització pugui capitalitzar aquest coneixement. I per tant, jo crec que el principal és treballar amb les persones des d'un punt de vista relacional, però sobretot perquè es puguin aportar aquest saber, aquesta expertesa, per transformar-lo en coneixement per a l'organització. I això segurament a la vegada planteja un repte a les organitzacions perquè siguin capaces de crear aquests espais perquè les persones puguin compartir, puguin crear i gestionar aquest coneixement que tenen, no? Si no, el coneixement es queda limitat a les persones i no passa a ser un coneixement de l'organització. Sí, exactament. Crear aquests espais, inventar metodologies per poder, diguem-ne, fer aquest treball més col·laboratiu perquè del contrast surti aquest coneixement i sobretot aquest coneixement convertir-lo en actius de coneixement, en productes, de diferent manera, que quan vingui el següent, la pròpia organització no tingui que partir de zero, sinó que aquest coneixement ja se'l trobi ordenat, sistematitzat i en tot cas millori, però a partir del que ja s'ha fet, no? Això és molt important. I tot això al seu torn també fa que pel propi treballador augmenti el seu nivell de col·laboració, el seu nivell d'engatjament cap a la mateixa organització i, per tant, sigui una millora per l'organització, però també una millora i un benefici evident pel mateix treballador. Clar, perquè el treballador es sent reconegut. Exacte. Des del seu valor, que és la seva expertesa i el seu saber, no? Aportar la seva creativitat i això millora el clima de les organitzacions i un treball molt més a gust, no? Això jo ho he pogut comprovar i és, i és així, no? Però costa perquè les administracions i les organitzacions tenen una certa verticalitat encara, sí, o molt, sí, sí. No? Doncs a poc a poc anar creant aquests espais més horitzontals, no? Onde les jerarquies no són importants, sinó que l'important és el que tu saps i el que tu pots aportar, no? Deixar la verticalitat, que segurament és necessària, als temes més operatius, però crear estructures horitzontals de compartir, de generar innovació i de permetre que els treballadors, entre ells, doncs, puguin posar-se en contacte, conèixer-se i fer el màxim de projectes comuns. Aquest és un repte que tenen les organitzacions i sobretot l'administració actualment, efectivament. I tant. Escolta'm, jo, una de les coses que penso que la gestió del coneixement diríem, aporta a les organitzacions és aquesta idea de l'enriquiment de les persones, però òbviament un enriquiment des del punt de vista, jo diria, professional i també personal, perquè passes d'un model on només et centres en tu mateix, en fer les coses des d'un punt de vista potser a vegades massa individual, i quan entres en dinàmiques de gestió del coneixement el que acabes fent és compartir opinions, aprendre a escoltar, el ser capaç de tenir en compte, doncs, les opinions dels altres i generar dinàmiques constructives, que al final el que acaba passant és que les persones s'enriqueixen i les organitzacions milloren. No sé, com veus el tema? Sí. Home, a mi m'agrada el que dius d'aquesta banda de també rescatar el tema personal, no? Perquè inclús ja com si tampoc es pogués ja diferenciar una cosa de l'altra, que és professional i que és personal, perquè el personal s'inclou en el personal. Amb el professional. Jo, amb aquest tema de la gestió del coneixement, penso que està posant-se en evidència últimament. Primer, algo molt important. Un és que no ho sabem tot, no? I que cadascú de nosaltres és una pròtesi de coneixement per l'altre. No? Sí, sí, que sí, això sí, seria sí. Una mica així. Llavors, si et connectes a aquesta pròtesi, tens el coneixement del conjunt. Però jo penso que el més important en el moment que tenim ara és que el compartir, el col·laborar i el compartir coneixement, el que fa és crear comunitat. I la comunitat és un dels recursos més importants per afrontar la incertesa dels moments actuals. Sí.
Sí, no? Saber que no estàs sol. Exactament. Ho parlaven fa poc, alguns ho comentaven, no? Els experts en salut, no? Que com la comunitat realment, no? I la sensació de pertanyar a una comunitat és un factor important, no? De salut personal, no? I de benestar i de salut personal. És compartir, col·laborar, no? I això, no? Transferir, comptar i aportar coneixement els uns als altres genera, no? aquest component de comunitat. Que seria com al revés, vull dir, ja no fem comunitats de pràctica no? per compartir coneixement, sinó compartim coneixement per generar comunitats. Per fer comunitats de pràctica. No, està bé. I escolta, per què costa a vegades això? Perquè tu creus, perquè a vegades tenim la sensació que a la gent els hi costa compartir, sí, amb segons quins entorns. No sé, és una cosa que m'ha sorprès, que al principi sempre hi ha una certa reticència, però, sí, però després quan la gent entra, s'hi fica i veu que a vegades acaba rebent més del que dona, com és que hi ha aquestes barreres al principi? Sí. Bueno, això és una, bueno, aquest és el nostre tema, aquest. Per això. Sí, sí. Però penso, per coses que també heu comentat vosaltres, no? en els vostres articles o no, pel que estem veient, jo crec que el que costa no és tant transferir coneixements, sinó transferir-lo d'una manera determinada, com et diuen que ho facis. No? Vull dir que la transferència de coneixements sempre és espontània, com la comunicació. No? Ara, quan fan que et comuniquis, com jo vull que et comuniquis, potser aquí sí que hi ha una resistència a l'eina, o al mètode, o al canal. Però no, en canvi, el fenomen de transferir coneixement. Llavors jo diria, no, per què ens costa tant? La pregunta, no, tu per què creus que costa tant? No, el fet que les organitzacions apostin o inverteixin, no? o tinguin la convicció, no? d'invertir en posar a disposició de les persones temps i recursos perquè comparteixin coneixement. Com ells vulguin. Espontàniament, sí. Però aquí ha d'haver equilibri entre el que convé a la persona i el que... Exacte. A la persona com a professional, sí, sí, i el que convé a l'organització. Hem de ser capaços de trobar, sí, de trobar aquest equilibri. Sí, sí. No, sí, seria això. Molt bé. I a mi el que penso és que en el context actual i futur, que no sabem cap a on anem, amb incertesa, un dels aspectes més potents que poden tenir les organitzacions és la intel·ligència col·lectiva, no? El generar coneixement que d'alguna manera marcarà les tendències de cap a on anar en un futur. Però per potenciar aquesta intel·ligència col·lectiva necessites col·laborar, necessites gent implicada, motivada, que vulguin col·laborar i compartir el coneixement. I per tant, un dels elements bàsics és el reconeixement, no? Per motivar la gent que se sentin escoltats. Precisament la gestió del coneixement es basa en això, en sentir-se escoltat, en que la teva aportació és bona, el teu coneixement és vàlid igual que el d'un altre i per tant suma i això fa que tu et sentis escoltat, motivat, vens a la feina més content, fas millor la teva feina, mm-hmm, és un intangible perquè potser en resultats és difícil, no?, de poder-ho mesurar amb números, però és una realitat que cada dia estàs més content, vens amb més responsabilitat, fas la teva feina i això acaba revertint positivament a l'organització. I millorant els resultats. Totalment d'acord. Sí. Cristian. ¿Qué tal, Manel? ¿La gestión del conocimiento es importante para la horizontalidad o la horizontalidad es importante para la gestión del conocimiento? Yo creo que la primera, porque cuando estamos abriendo el conocimiento, que es uno de los elementos claves cuando estamos fomentando el trabajo en red, sobre todo de redes más horizontales, ¿vale? Uno de los elementos es democratizar los saberes, es democratizar y abrir las experiencias. Porque cuando unos pocos tienen guardado en su cajón, y vamos a hablar de un cajón, su experiencia, ¿vale? Tienen guardados sus saberes y no lo comparten, obviamente que están generando reductos de poder y centralización. Las organizaciones, cuando abren esos procesos en que las personas comparten sus saberes, comparten sus experiencias, sus prácticas, etc., lo que estamos haciendo es democratizar la organización a nivel de que todos puedan participar más de igual a igual, ¿vale? Y yo te quería hacer una pregunta, Manel. Y si tuviéramos que poner en práctica esto de democratizar el conocimiento en las organizaciones, ¿cómo lo haríamos? Yo creo que no es una pregunta para cómo lo hacemos desde la organización. Yo creo que se trata de ver si la gente se apodera de este rol, ¿no? Y ser un poco hackers y usar el conocimiento y crear las conexiones
para cambiar la organización desde dentro, ¿no? Pero yo, como tú, creo que el conocimiento es una herramienta que nos sirve para un motivo ulterior de cómo trabajamos, ¿no? O sea, de qué impacto queremos tener. Y con esto quiero decir que mucha gente ve el conocimiento como algo para mejorar el proceso, ¿no? Para hacer que la máquina funcione mejor, que haya menos errores. Y yo por eso me alejo mucho del concepto gestión de conocimiento y me centro más en temas de cómo compartir el conocimiento, ¿no? Y para complementar lo que decía, cuando nosotros estamos en las organizaciones, lo que tenemos son redes de conversaciones, ¿vale? Y cuando decimos democratizar el conocimiento, significa democratizar que las redes sean más horizontales cuando las personas están conversando. Y no que algunos pocos, ¿vale?, sean los que tienen el conocimiento para que otros le pregunten cómo lo tenemos que hacer, porque ahí lo que estamos haciendo es verticalizar esas conversaciones. Por lo tanto, el abrir el conocimiento y las experiencias, como tú decías, desde una lógica de hackearlo, significa que también estamos haciendo que las organizaciones, independientemente de los organigramas que tienen, sino llevándolas a la práctica, sean relaciones más de tú a tú, de igual a igual, de conversaciones que no van a ser absolutamente horizontales, porque eso es muy teórico, pero sí van a ser más cercanas y un poco más planas. De hecho, la entrevista tenía que haber sido con otra gente, porque tú y yo estábamos totalmente de acuerdo. O sea, no tenemos nada más que decir. Exacto.